espectacles de microteatre xiques tornaran per Festa Major a Igualada. Carme celebra la seva Festa Major. El Camp del Rei de Vilanova del Camí viu la seva Festa Popular. El Teatre de l'Aurora ha presentat la segona edició de Xiques, la proposta de microteatre que tornarà per Festa Major. Ara realitzaran 5 espectacles de curta durada, completament nous i creats per artistes anoienques multidisciplinars, que s'han ajuntat per fer possible una proposta innovadora. De nou, després de l'èxit que va tenir la primera edició de Xiques de microteatre a l'Aurora durant el 2018, presentem una segona edició amb 5 espectacles nous, amb nous artistes. Això durarà 3 dies, concretament 20, 21 i 22 d'agost, de 6 a 9 al Teatre l'Aurora, i cadascun d'aquests espectacles, recordo que són doncs, 5 espectacles de curta durada, de màxim 15 minuts, que representen, per tant, en 5 espais poc convencionals, per tant, també per públic reduït, estem parlant d'uns aforaments d'entre 15 i 25 espectadors, i cadascun d'aquests espectacles, cada dia, aquests 5 espectacles, fan 4 passes, és a dir, doncs, que cada dia són 5 espectacles per 4 passes, són 20 passes, i multiplicat per 3 dies són 60 passes. Xiques descobrirà al públic racons del Teatre de l'Aurora on habitualment no s'hi fa teatre, com poden ser els camerinos, passadissos, les escales d'emergència o també la sala d'assaig. La proposta va néixer de la mà de l'actor Joel Grau i els espectacles d'aquesta edició seran Phil, la mare, quan pensaves que no mirava, un cuento chino i el pizzero. Artistes anoienques que treure'ls de la zona de confort que tenen normalment ells com a artistes, tal com ha dit abans l'Òscar, que entre ells, alguns d'ells no es coneixen i per tant doncs, estan treballant per primera vegada junts, que estan fent una cosa expressament doncs, també per la, pel Xiques, per l'actuació, i que a més fins i tot algunes de les històries que es veuran, doncs, fins i tot els mateixos artistes surten més encara de la seva zona de confort i es dediquen a fer coses que no estan tan habituats, és a dir, com un artista plàstic doncs, que estigui fent teatre, com una actriu de musicals doncs, es dediqui a tocar la bateria, com altres coses que es n'hi han veient doncs, durant els espectacles i durant les funcions. Les entrades i abonaments per les funcions de Xiques s'hauran de comprar de manera presencial al Teatre de l'Aurora a partir del 19 d'agost. L'edició d'aquest any torna a comptar amb la col·laboració de la microcerveseria igualadina La Lenta, que donarà nom als espais d'actuació. Carme ha celebrat la Festa Major des del passat dijous amb diferents actes per tots els públics. Les festes en honor a la Verge del Carme han inclòs el correfoc de la Colla de Diables de Carme, un espai de jocs medievals, espectacles com l'humorista Peyu i també cinema La Fresca. A més, hi ha hagut actuacions musicals com la del concert de Festa Major amb el grup Tribut d'Ava, les Habaneres, la Nit Jove o també el Ball de Vetlla. Diumenge s'ha disputat el tradicional partit de futbol de Festa Major i dimarts ha arribat el torn de la missa solemne, el repic de campanes i la ballada de sardanes amb la cobla Lluïsos, que ha tancat els actes de la Festa Major. El barri del Camp del Rei de Vilanova del Camí ha viscut aquest cap de setmana la seva 35a Festa Popular. L'Associació Cultural del Barri ha instal·lat l'escenari central dels actes de la plaça de Campapasseit, on hi ha hagut actes des de divendres a la tarda amb els Trons i Tabals, la Sardinada Popular i també la Retro Party. Dissabte s'han realitzat activitats infantils al Vilarrúbies Park, el correfoc dels Cabrons de Vilanova i molta música de la mà de Cocktail Jazz i l'Orquestra Clam. Les festes del Camp del Rei s'han acabat diumenge amb la Cercavila Cultural, una mostra de cultura popular amb colles convidades, una masterclass i al final de festa amb bateries de pirotècnia.